L'aler del Joventut ha estat el millor jove de l'ACB, amb una mitjana de 8,7 punts i 4,4 rebots per partit. Parra és un dels referents de la selecció espanyola que jugarà divendres de la setmana vinent a Saragossa contra Macedònia, a les finestres FIBA. L'àrea de la penya explica el pla de treball físic que ha fet després d'acabar la Lliga CB. Per la preparador físic amb el Dani, no? Que estava l'opció aquesta de selecció de les finestres i de l'Eurobàsquet, i res, vam parlar de que al final, com ha sigut una temporada llarga, amb molts minuts, de fer una setmana de descans, no? I ara la setmana passada vaig estar tota la setmana entrenant, no? Per arribar bé a les finestres, que era el 27. I res, una mica, ara seguir en forma per arribar molt bé a les finestres. I una mica el repte és no entrar a la convocatòria de l'Eurobàsquet, que és una cosa que em faria molta il·lusió a mi. Joel Parra ha tret rellevància al temps de descans després d'una temporada dura, perquè la il·lusió de ser la selecció espanyola és molt gran. És que et truqui sempre a la selecció i és bàsquet a sobre a un nivell molt competitiu, no? Pues crec que és bo, tant per la meva manera individual, no? Així que ja et dic, sí que estàs allà de vacances, però al final ja et dic, que et truqui sempre a la selecció, pues a mi m'agrada, no? Perquè sempre que he pogut he anat i doncs, pues un cop més, pues estic molt content. Joel Parra confia en el seu joc perquè Scariolo l'acabi escollint entre els 12 millors i poder disputar així l'europeu que jugarà aquest estiu.